Bé, moltíssimes gràcies en primer lloc per aquesta convidada, per aquesta oportunitat. La veritat és que no m'imaginava que m'hagués d'examinar davant tanta de gent i vos dono les gràcies per haver correspost a la cridada d'aquest grup. Benvinguts, no? Dir que siau benvingut, per tant, en aquesta convidada. Espero no decepcionar-vos, espero estar a l'alçada de les circumstàncies i a la diversitat també per ventura de parers que tenim els que estem aquí presents i d'inquietuds, però certament estem davant un cas que val la pena, doncs, com a mínim, repensar-lo i veure-lo amb ulls d'aquest moment que, vulguem o no vulguem, ens trobam que ja hem cobert el primer quart de segle d'aquest segle XXI i per ell no res, però anem fent via. Això el primer de tot. El segon, tots que tots sou aquí, doncs, gràcies perquè ens permeteu també avançar amb una qüestió que no sembla que per ventura no li donem importància, però val la pena dir, circumstàncies com la d'avui mos forcen, entre cometes, a repensar coses, a tornar-les a restaurar mentalment i col·lectivament, el fet que sigueu tants és perquè vol dir que estem davant un cas, el cas de Fra Lluís Jaume, protomàrtir de les missions californianes del segle XVIII, doncs, estem davant un cas que com a mínim està en el debat, no hi ha unanimitat respecte a lo que ha significat, a lo que han significat aquestes figures. Aquí alguns ho veurem més des d'un punt de vista com a creients, altres ho veurem més des d'un punt de vista més crític, per ventura amb una mirada més social o política o cultural, però val la pena i sobretot val la pena que ens trobem també per parlar d'aquestes coses i, com deia, d'una manera ràpida, és a dir, senzillament vull fer un recorregut que per una banda tinguem clar el marc del qual parlam, és a dir, de què parlam quan parlam d'aquesta figura senyera diria una primera figura per lo que pugui ser Sant Joan, però també una figura que d'alguna manera respon també a una època, a una circumstància i que allò de la qual parlarem molt més ara, en tot el que significa també aquesta nova connexió que hi ha entre els Estats Units d'Amèrica i la realitat nostra, no? És a dir, en aquest moment, per ventura, molts de nosaltres, o molt del nostre entorn, també està descobrint què és això dels Estats Units, perquè quan passen coses com les que estan pensant ara, ens n'adonem que estem davant un fenomen molt complex. Però sobretot començarem pel franciscanisme a Mallorca, el que significa aquestes missions del segle XVIII, parlarem un poc del segle XVIII, parlarem bàsicament no, és a dir, Fra Lluís Jaume no deixa de ser una peça a dins tot aquest engranatge, però si no entenem la mecànica d'aquest engranatge, tampoc difícilment entendrem el personatge i després aterrarem a l'avui, en la mesura de les nostres possibilitats. De què parlam quan parlam del franciscanisme a Mallorca en el segle XVIII? El primer de tot, i tenim molt clar que el franciscanisme del 1700, del 1700, segle XVIII, per ventura és un dels fenòmens socials més rellevants quantitativament i qualitativament a la Mallorca religiosa o religioso-social del segle XVIII. Per què? Perquè, per una banda, hi ha
hi ha els franciscans observants, del quals en resta un testimoni ara en el convent de Sant Bernadí de Petra, seria l'Ascensi. Aquí hi ha el pare Tomeu Pastor, però el pare Tomeu Pastor no pertany en aquesta branca, sinó en el tercer ordre regular, que no és d'aquesta primera branca, però que en el segle XVIII a Mallorca, en el segle XVIII, és l'ordre religiós amb un nombre de convent més nombrós i amb molta diferència respecte al segon. Per tant, estan xerrant que hi ha 8 convents a Mallorca, n'hi ha 2 a Palma, que tindran 2 a Palma, una a Petra, com sabeu, una a Alcudi, una a Solla, una a Artà, una a Llumajor i una a Inca. A Distam, així ara xer de memòria, però té una presència a Palma, en 2 convents, i sobretot una presència per forana. Què ha fet el franciscanisme? Doncs està preferentment allà on hi ha, per entendre-nos, nuclis urbans des de l'edat mitjana amb un cert desenvolupament o amb perspectiva de desenvolupament. Allà on ha trobat desenvolupament, Lloret funden, aquí hi ha una il·lustre lloretà, que funden un convent, l'abandonen perquè no creix, no hi ha perspectiva de creixement, i els franciscans, sense burgesia, sense dinàmica econòmica, sense intervenció en les classes populars, no és un ordre. Té una sèrie de punts que allà on Inca seria el paradigma de lo que és l'ordre franciscà. Una escola, una intervenció, una relació, també aquesta connexió amb el món burgès, però sobretot, ja en el segle XVIII, aquest franciscanisme queda enriquit també per la presència dels caputxins. Els caputxins, a més, a mitjan segle XVIII tenen moltíssima rellevància. Per què? Perquè hi haurà una sèrie de personatges, Fra Lluís de Vilafranca, d'aquesta zona també, Fra Miquel de Petra, estan xerrant de l'il·lustració, també té una certa vinculació amb el món dels caputxins i sobretot estaran molt vinculats després a lo que serà la societat econòmica del país, etc. Els caputxins, que ara per ventura tenen més aquest vessant social, han tingut un pes cultural també importantíssim a la Mallorca de la modernitat, i en aquest moment doncs, hi ha un clima de franciscanisme masculí que també se compensa i s'equilibra en 3 grans monestirs, 2 de clarisses a Palma i un de concepcionista de Sineu, que tot això és un franciscanisme en femení, que a més, ja en el segle XVIII, allà, diguem-ne, a ras de terra, allà també tota una sèrie de beateris femenins, hi ha veïnatges, però sobretot en el segle XVIII hi ha una certa socialització de dones a Llumajor, a Manacor, hi ha algunes poblacions que no són ben bé monges, però que professen la regla del tercer ordre, i sobretot hi ha un teixit de laicat, jo diria que rellevant a la Mallorca del XVIII, perquè pràcticament el venerable ordre tercer de Sant Francesc és molt present a gairebé tots els pobles de Mallorca. No és una confraria, és un ordre laical, i d'aquí el pare Tomeu Pastor, que ha estat un pioner en això, a reivindicar que els membres del tercer ordre, del qual jo també he format part en un moment determinat, però que el fet de ser laic i jo, o haver deixat la vida clerical, no lleva que puguem pràcticament ser germans de la mateixa manera, perquè l'ordre franciscà contempla perfectíssimament el món laical i el món clerical, i el tercer ordre és un poc aquesta essència on, per ventura, lo laical hauria de tenir més pes i lo clerical hauria de ser com a secundari,
ho dic ara d'una manera simple perquè entenguem, perquè hi ha tres grans dinàmiques, a dir, que és una maquinari, però sobretot això, que estem, clar, primera hipòtesi, hi ha tant de missioners franciscans, mallorquins, perquè hi ha una sobreabundància de vocacions en el món franciscà, perquè els convents estan sobredimensionats. Això és una teoria que, per exemple, els il·lustrats, els primers il·lustrats, crítics en l'estructura clerical de l'època, començaran a qüestionar. És a dir, quina és la caricatura del frare de mitjan segle XVIII? Doncs el frare gras, que ha assegut a la taula, que menja, que beu, que riu, que ho passa molt bé, que està desclassat, que s'ha anat a viure a un convent, però mai s'havia imaginat que la vida seria tan dolça i tan bona de dur comparada amb el que hi ha després en els ambients rurals i a la vida de cada dia, no? Bueno, això explica una part, però perquè també surten tantes vocacions a donar la vida i a arriscar i a anar-se'n a l'altra punta del món, a passar dificultats, a passar misèria, a passar tot això. Com explicam tanta vocació missionera si realment estaven tan instal·lats i estaven a la vegada tan dins el seu ninxo de confort, com sembla, si llegim només la caricatura que se fa d'aquests religiosos. El que està clar és que el franciscanisme té unes potencialitats enormes. Per què? Perquè està formant molta gent i sobretot té una cosa que jo crec que és fonamental a la Mallorca del segle XVIII i no l'hem de perdre de perspectiva. I és que hi ha una tradició lul·liana, això ve Sant Francesc de Palma, Ramon Llull, tota la tradició missionera de Llull. Aquesta tradició missionera des de final del segle XV, per tant, segle XVI, i sobretot durant el segle XVII, diguem-ne, la província franciscana de Mallorca serà pionera. Per què? Perquè a Mallorca, allà, a dins la formació filosòfica, a dins la formació religiosa d'aquests joves, no aspirants, sinó d'aquests joves franciscans que se van formant, primer cadascun al seu convent, tipus Fra Juníper, primer segurament, però ben aviat en el convent de Jesús i després en el convent de Sant Francesc, doncs hi ha una inquietud. Ramon Llull, de Casa Bona, però la seva màxima aspiració quina és? Evangelitzar, dialogar, crear nous espais, aprendre llengües. És una visió dinàmica del món on Mallorca no és el centre de la vida, és realment pensar el món d'una altra manera, Mallorca, des del segle XIV, és molt més oberta del que nosaltres a vegades ens imaginem, perquè Mallorca és un port, és un espai obert, ja està conquerida precisament perquè se sap la rellevància geopolítica que tenen aquestes illes i la connexió que tenen a nivell comercial, a nivell polític, a nivell social, la importància que té per la localització, però sobretot per tota la seva realitat. Per tant, les missions i les expedicions i colonitzacions, bé, jo crec que hi ha tres figures anteriors a Fra Lluís Jaume que hem de tenir en compte. Un ja l'hem anomenat, que és Ramon Llull, però sobretot Fra Toni Llinàs d'Artà. Fra Toni Llinàs, penseu que és exactament el mateix, és un pioner en què? Doncs quan se crea, quan en el segle XVII, per tant, un segle abans, heu de pensar que el pare Llinàs, perdoneu un segonet,
el pare Llinàs precisament serà un des qui donarà contingut i serà un dels primers capdavanter en el tema de propaganda fidei. Propaganda fidei és aquell organisme que crea la Santa Seu per donar cobertura en el món de l'evangelització, en allò que no estava controlat des dels estats pontificis i des del sistema d'ambaixades, el sistema de delegacions, el sistema d'anunciatures que tenia la Santa Seu i controlava. Clar, crea un organisme que té la seu a Roma, precisament, però que crea, precisament, a mesura que el món se va obrint, no? El món se va obrint, tant a Amèrica com a Àsia, com a Àfrica, en sos portuguesos, espanyols, etc., és crear aquest tipus de seminaris que ja no basta, això és importantíssim, no basta la formació que rebem en el nostre lloc d'origen. Hem d'anar a acabar de formar-nos en aquell espai allà on nosaltres ens hem d'insertar i ens hem de fer amb aquella gent, amb aquelles poblacions a les quals nosaltres hem de treballar. Això és molt innovador en el segle XVII, propaganda fidei. Per què? Perquè genera una altra manera de dir, nosaltres no anem a imposar, nosaltres anem allà a evangelitzar. És veritat que després d'aquesta evangelització no la podem separar, no la podem dissociar, no la podem desvincular de la mentalitat de l'època. Seria estúpid pensar que pensen en la mateixa mentalitat del segle XXI i en les exigències tan primmirades de lo que nosaltres entenem per violència, per lo que nosaltres entenem per respecte humà, per lo que entenem, nosaltres hem tornat amb això, evidentment, afortunadament, cada vegada més jo crec que anem avançant en el que són drets, en el que són també respecte, en el que són les persones, però ens hem de situar en el segle XVII. Però, en certa manera, ja és un avanç la creació d'aquests col·legis i, sobretot, clar, diguem-ne, en el cas de Mallorca tindrà moltíssima importància aquesta figura del pare Llinàs, tot i que després acaba morint a Madrid l'any 1693 i és un personatge que després ja serà molt espanyol, en el sentit que ja ell ve que és nascut a Artà i fa la vida a Amèrica i té molta relació amb Roma i mor a Madrid, però el que és cert és que és un poc un pioner i configura un poc, és a dir, la configuració d'aquesta propaganda fidei que després se trobarà fra Juníper Serra, se fonamentarà i hi ha uns lligams de franciscans del país que ja han passat per allà mateix, que ja han fet aquesta experiència, que ja han fet camí. Trobam un camí fet, no anem a la selva, trobam un camí fet a lo que és l'actual Mèxic i a lo que és després tota aquella àrea cap a pujant, cap a la part de Texas i aquella part. Mentrestant, com sabeu, aquests franciscans de propaganda fidei que estan a Mèxic, que estan a Querétaro, Juníper Serra, sobretot, que parteix l'any 1749 cap a les expedicions que van cap a Amèrica, l'any 1749. Fra Lluís té 9 anys. Encara devia pasturar per Sant Joan. En aquell moment, quan Juníper se'n va, i encara segurament no té consciència de que estan partint franciscans. Encara segurament ni tan sols, potser ni s'ha plantejat el fet de ser religiós, o sí, vull dir que això està a l'ambient, els predicadors, etc., que van i venen, això, en el final, el que està clar és que aquesta realitat és molt pròxima, però els pobles, diu, no, estaven els pobles veïnats, s'havien de conèixer. No, si
fins fa 50 anys pràcticament la gent d'un poble amb la gent de l'altre se mesclava lo just. Si no hi havia finques que haguessin d'anar en el poble de veïnat moltes vegades ni a festejar, no? Perquè no tenien de pensar que pràcticament havia d'anar a peu, no? En el segle XVIII, sobretot. Però, bueno, tenim Ramon Llull, tenim una primera figura a nivell mundial, a nivell universal. El pare Llinàs és una altra de les grans figures que ha donat a aquest país, diguem-ne, a l'Església i a la corona hispànica i després, evidentment, Sant Juníper, indubtablement, però que no venim a parlar d'això, sinó que, ja n'he parlat de 1749, però aquí passarà una cosa que per lo que anem a explicar tindrà moltíssima importància. I és que recordeu que hi va haver un papa un temps, perquè això ja forma part del passat, no? Que nomia Francesc. Jo no sé si qualcú se'n recorda, però el papa Francesc és jesuïta, era jesuïta, i se va posar Francesc. I va unir els dos grans corrents, diguem-ne, els dos grans contrapesos de dues maneres d'entendre l'evangelització. Diuen que a la Xina, això sempre en pla de broma, algun professor d'història moderna contava que a la Xina els jesuïtes se'n reien dels franciscans, no? I els franciscans sempre ens han sentit un poc com a més casolans, més provincians, més humils, més poca cosa, no? Però deien que els jesuïtes se'n reien dels franciscans perquè els franciscans creen en l'evangelització, no? I què vol dir creure en l'evangelització? Que cada un té una personalitat. I els jesuïtes sempre deien: és impossible aconseguir els objectius, no pareu un per un a batiar i convèncer-lo. El món no funciona així. Només no de convèncer un, que el dia que aquest se converteix, els altres se converteixen per decret. Per tant, el que hem d'anar és a convertir l'emperador, el que hem d'anar és a convertir qui comanda, i si mos duim ben qui comanda i qui comanda creu en nosaltres, mandarà que els altres facin això. Això són les dues grans mentalitats. Avui sabem, perquè hem vist La Missió i perquè hem vist cine i perquè hem llegit i tal, que quan un recorre Paraguai o recorre Argentina i va per Còrdova i veu el que era la manera de missionar dels jesuïtes, ben aviat se'n dona compte que anaven en sèrio. De la mateixa manera que anaven molt en sèrio a lo que era la Baixa Califòrnia, però se troben que l'any 1767 la corona espanyola els fa fora, en els jesuïtes, i a la vegada acaben dissolguent la Companyia de Jesús per part de la Santa Seu. És a dir, què passa amb això? Que, clar, la companyia, a partir de 1767, desapareix i genera un buit importantíssim, sobretot a la Baixa Califòrnia, que estava en mans tot de la companyia, a tots aquests s'han de fer fora, i la corona espanyola tira, i penseu que acaba d'arribar en el poder Carles III, i és un rei que té ambicions, és un rei modernitzador, un rei obert, un rei modern, un rei que té aspiracions a nivell internacional, ve de fora, etc. Avui és un rei, per ventura dels Borbons, un dels més reconeguts, no? Almenys no té tantes tares com la resta, no? Que en té, perquè tots els Borbons en tenen moltes, però en Carles III se salva com una excepció, no? Carles III
d'alguna manera, què fa? Pacta amb el franciscanisme, amb l'orde franciscà, omplir de franciscans, clar. Hi va haver tot un moviment a partir de 1767 importantíssim de mobilització de franciscans arreu de tot Espanya per partir, fer expedicions i anar a omplir. Era molt suculent de pensar que veien els jesuïtes com a gent de poder, gent molt vinculada a la monarquia, gent amb molt d'estatus social. És a dir, en certa manera, jo crec que havia de ser atractiu anar a la Baixa Califòrnia en aquell moment i, clar, quan això molt ràpidament queda cobert, clar, neixen aquests plans, sobretot, de la corona espanyola, de dir, bueno, hi ha un moment que geopolíticament Califòrnia no queda molt clar el que és, jo no soc geògraf, però és una qüestió que crida molt l'atenció dels que han estudiat Juniper o coneixen Juniper i els geògrafs, és a dir, un se sorprèn que entorn de l'any 1769-70 encara no tinguem clar com era el mapa de Califòrnia. No sabien si era una illa, si que era, no s'havia descobert pràcticament, no s'havia mapejat Califòrnia, Salta Califòrnia. El que passa que en aquell moment Catalina la Gran està arribant per nord i des de Rússia estan arribant a Califòrnia i això provoca que des de baix pensen que alguna cosa hi deu haver que arriba d'interessos des de dalt i és quan aquí la corona espanyola incentiva nous plans i sobretot comença a fer lleves, comença a fer crides per d'alguna manera mobilitzar expedicions de voluntaris perquè això sí que crec que en part, això potser el pare Tomeu Pastor ens ho podria explicar millor, però crec que encara gran part dels ordes religiosos encara mantenen que no forcen ningú a anar a missions si realment no té vocació. Per tant, solen demanar voluntaris i si un no té realment una vocació, però curiosament a nivell espanyol pensau, per tant, que l'expedició, la crida que se troba Fra Lluís Jaume l'any 1769 no és més que resultat molt ràpid de que 1767 ens quedant sense jesuïtes a la Baixa Califòrnia, això se subsana molt ràpidament, 1768 ja neixen no només subsanar això, sinó que ja aspirar a dir no, és que hem d'explorar que hi ha més amunt a Salta Califòrnia i hem de crear noves missions. Per tant, Fra Lluís Jaume, des del moment que se fa voluntari en aquestes expedicions, sap que és un missioner explorador, que no és un missioner que va a un lloc, que ja se trobarà les coses fetes i trobarà una cuina i menjarà. No, haurà de fer una cabana i haurà de fer una mica haurà de posar una manera de... Saben on van, se formen i saben que tindran dificultat perquè hi ha nadius que tenen costums, que aquests nadius avui sabem que eren tribus, que eren molt tribals i que eren violents i que tenien els seus costums i, ho han caricaturitzat perquè el cinema americà ha caricaturitzat molt l'oeste, però en part era així i la veritat és que, pensau el Port de Palma en el segle XVIII i després que una qüestió important. Espanya, la corona espanyola ja ha centralitzat a Càdiz tot el que és la relació, la vinculació amb Amèrica. Tot allò que havia estat centralitzat a Sevilla des del segle XVI en el XVIII, ara serà el port de Càdiz, qui d'alguna manera serà el punt de referència i, a més, controlant, és el port
filtra, i és l'esport d'allà on parteix tota la nostra realitat. Per tant, el que dèiem, que mos trobam, què els hi passa, per tant, en els missioners, de què parlam en el segle XVIII? Doncs parlam d'excedent de vocacions o de vocacions específiques. És a dir, no per fet de ser molts, n'hi ha molt de valents. Potser el fet de ser molts, n'hi ha molt de covards, no? Però, bueno, mos quedam és que a Mallorca, en aquest moment, realment hi ha un nombre molt considerable a dins les estadístiques de l'Estat de voluntaris anant a aquestes missions. Es ve que hi ha les primeres crítiques, ja ho hem dit, encara hem de pensar en esquemes de l'antic règim. Estan a les ordres de la corona espanyola. Per tant, és la corona espanyola la que està obrint aquestes expedicions, és l'exèrcit acompanyat de religiosos. És a dir, altar i trono van de la mà per això, fins al liberalisme, fins a l'Escort de Càdiz. Això serà l'esquema, no? Per tant, la missioner jo crec que és també una manera de sortir del nicho de confort de lo que suposa. I per què? Per lo que ara veurem. En el cas concret de Fra Lluís Jaume se veu claríssimament. És a dir, per què ell és religiós? Això no tenim fonts suficients com per dir per què. Perquè en realitat moltíssima part de lo que sabem de Fra Lluís Jaume ho sabem gràcies a les biografies de Juníper. No? És a dir, ho sabem gràcies al pare Palou, és a dir, un biògraf de quan mor Juníper l'any 1786, que és quan tot això genera una literatura i una geografia i la consciència de la magnitud que ha tingut l'obra de Juníper. I aleshores aquí van contant totes aquestes coses. Clar, no mos permet, és a dir, sabem que ell és fill d'amor de possessió, que venen per això no és nou per vosaltres, i que indubtablement, hi ha una formació elemental que sí que sabem que és, però és una formació que no passa per haver estudiat ni a Randa ni a una escola de gramàtica, perquè segurament això se tracta. Molts que se van incorporar a la vida religiosa en el 18 eren famílies que dins el seu ordre mental, dins el seu univers mental, no hi havia invertir que el seu fill se preparés per anar a la universitat, per a ser notari, advocat, metge o una professió, diguem-ne, liberal urbana. És a dir, normalment eren els religiosos els que captaven nens, bé perquè anaven a escola amb un mossèn, bé perquè tenien una mica de lletra, doncs reclutaven. Això s'ha fet fins als anys 70, fins pràcticament al Concili Vaticà. Hi havia reclutadors de vocacions que anaven pel poble i deien: qui són els escolanets? Anem a dir el capellà que va a l'escola, qui són els més llets i qui és que va a missa. Però aquí és que va a missa hi anava tothom, però aquí és que hi va quan no és obligatori, i qui és que hi veuen i quines famílies. I per aquí anaven reclutant un tipus de gent. Per tant, té una formació elemental, això ho veiem, i que ell sí que ràpidament el veiem incorporant-se en el noviciat en el convent de Jesús. El convent de Jesús era el segon convent de Palma, per tant, el noviciat de tots aquests convents se fa a Palma i la formació, diguem-ne, filosòfica i teològica en el segle XVIII se fa a Palma. D'allà sortiran les èlits, els més ben preparats, i això se crea una selecció, molts tornaran en els seus convents, a Llucmajor, a Artà o Petra, aquells que tenen més aviat no tenen vocació després d'ensenyar
o vocació a estar a una escola o estar tan vinculats en el món del pensament, però sí que en el cas de Fra Lluís Jaume sí que veiem que ell, és a dir, un cop s'ha incorporat a la vida religiosa, ha professat com a franciscà en el convent de Jesús, en el convent de Sant Francesc, ell, és a dir, se gradua, és doctor en filosofia i catedràtic, sembla que de la càtedra escotista. Per tant, estem xerrant d'un religiós il·lustrat, preparat per afrontar reptes, però en teoria està preparat per ensenyar, que era l'ordre natural dels més llestos, els més espavilats, els qui realment, li deien això els intel·ligents. Avui sabem que la intel·ligència té molt de caires i és una cosa molt diversa, no? Perquè hi ha gent que llavors li falten altres tipus d'habilitats i en aquest cas, per ventura, què passa? Que el mateix que ha passat a Juníper, és a dir, és molt semblant la seva trajectòria a Rafael Verger o a d'altres que són, diguem-ne, franciscans amb unes potencialitats enormes, però per diverses coses, és a dir, són grans professors, són persones obertes, però també a la vegada hi ha un moment determinat que fan una opció de vida i rompen en tot això i decideixen partir. Juníper va fer l'any 1749 i arran d'una crida que farà el superior, crec que del gran centre de formació de San Fernando de Mèxic, que és el pare Verger, natural de Santanyí, després Bisbe Verger, que és conegut com a tal. És a dir, el pare Verger fa una campanya de captació l'any 1769 per Espanya, recluta una quarantena de franciscans per anar-se'n cap a Sant Ferran, formar-los perquè s'han d'incorporar en aquesta campanya d'exploració cap al nord de Califòrnia. És a dir, ja havien resolt el tema de la Califòrnia Baixa i han d'anar a explorar i, d'alguna manera, anar creant això que a l'edat mitjana se li deia la reconquista, no? En aquest cas era anar, és a dir, fent món nostre, un territori, no? Però què passa? Que se feia d'una manera integral. Aquesta expedició no s'improvisa. Jo crec que això és una qüestió bàsica. Per això també hi van religiosos il·lustrats, perquè molt d'aquests religiosos passaran amb el pare Boscana, passa amb en Sant Juníper i passa amb Fra Lluís Jaume, que molt ràpidament esdevenen, diguem-ne, religiosos que a part de fer la seva funció, estudien el terreny, estudien el territori, el mapegen, li posen nom, el descriuen, fan cròniques, és a dir, ordenen tot allò en el qual se troben. Posen ordre en això que és un caos, que està dins com una espècie de nebulosa, hi posen ordre. Clar, per això se necessita també estar preparats. I, fixeu-vos bé, però per això estan un temps en el seminari, en el centre de propaganda Fide de San Fernando, per formar-se per aquest gran repte que suposa anar a missió. Perquè, a més, tot això ho han de fer acompanyats i a la vegada fent de sentinel·les morals a l'exèrcit espanyol, que vos heu d'imaginar el que suposava lleves de soldats que voluntaris se'n van a la Baixa Califòrnia, a l'Alta Califòrnia, i amb què pensen? El que pensen gent jove, i ben igual que ara, no? Per tant, el dia que veien una indígena, evidentment, no li interessava que parlés. És a dir, s'entenien si s'havien d'entendre i si no per la violència i aplicaven el poder. Per tant,
hi havia moltes situacions de molt de comportaments inadequats de l'exèrcit i, per tant, també se converteixen un poc religiosos amb això. Però a la vegada els indígenes els veuen com a cooperadors naturals de l'exèrcit. Els veuen com a ocupants, com a colonitzadors, per tant se senten, igual que se senten agredits per l'exèrcit, també senten que això. Fra Lluís Jaume sembla que un dels motius, i abans, pel qual se mor és perquè ell pensa que el veuen com a diferent. Com que el veuen com a diferent, ell surt a camí i diu, no, aquí jo mediaré. El mediaré va durar minuts, no? És a dir, per què? Perquè hem de pensar en situacions de què? Per què? Perquè, clar, una missió té diverses dimensions. Perquè és ocupar el territori, decidir què fem amb els que allà estan, que en aquell moment ens estan trobant, l'hem de fer productiu, per tant, hem de crear provisionalment això, però anàvem molt preparats, anàvem amb un manual, un manual que és, com ara, hi ha d'haver aigua, hi ha d'haver recursos naturals, hi ha d'haver un territori que doni que el nivell de probabilitats després d'observar un temps aquell espai havia de ser un lloc productiu, per això anaven acompanyats també de pagesos i anaven acompanyats de menestrals, perquè necessitaven això, havien de construir forts, d'unes fortaleses, de fusta, etc., per protegir-se i per tancar i a la vegada aquest element de caràcter religiós, diguem-ne sempre més bondador, més altruista, que hi és, però a la vegada, doncs, no deixa de ser una mateixa realitat. Clar, tot passa molt ràpidament, hem de pensar que l'expedició se crea, és a dir, se crida l'any 1769, parteixen cap a Mèxic, arriba l'any 1770 i ja el 1771 trobam Fra Lluís Jaume dirigint una missió a lo que és l'actual San Diego, entorn a lo que és la realitat de San Diego actual, que ja havia estat creada però no s'havia consolidat, i aleshores Juniper, que llavors era superior d'aquella, tota aquella àrea, i Juniper amb en Portolà, el cap de la milícia espanyola, un lleidatà de Balaguer i dos de Balaguer, que diguem-ne, eren els oficials de mando, no?, i que organitzaven i que distribuïen. Bé, el que se va veure, i Fra Lluís Jaume el que se va trobar era en tota l'obra que ja havia consolidat Juniper i tot el seu entorn, ja coneixia el pare Verger perquè havia estat a reclam aquí, però el que sí veiem és que estàvem molt preparats, que molt ràpidament, de pensar que en realitat Fra Lluís Jaume està en aquesta expedició i en aquesta missió de l'any 1771 a l'any 1775 ja és martiritzat i, per tant, a la revolta de novembre de 1775 mor en aquesta trifulca de 1775. Tant, han passat 4 anys i mesos, no ha passat més. He tingut temps d'aprendre la llengua dels dieguinos. Els deien dieguinos en aquesta genització dels indígenes d'aquella àrea, perquè l'havien batejat com San Diego de Alcalá, me sembla, no? I per tant, aquells que estan dins aquella àrea els abatien com a tal, però ell aprèn això, sembla que inclús va fer com una espècie de traducció del catecisme a la seva llengua, etc. Tot això és un avanç, però tot això és molt lulià, també. És a dir, el tema de girar les llengües, estimar la llengua de l'altre, partir de la llengua de l'altre, apropar-te a la llengua de l'altre, respectar la llengua de l'altre, és bé, que és perquè vengui cap a tu,
També és un element d'empatització i d'apropament, però a nivell d'evangelització això era un avanç importantíssim, tant de bo tota la humanitat o la mateixa Església Catòlica encara avui tingués aquesta idea de que allà on vas és molt important la llengua del poble que te trobes allà i intentessis empatitzar. Però, clar, què mos trobam? Que això és un exemple de... es ve que és el protomàrtir d'aquesta aventura. És dir, clar, saben els riscos que corren, són molt conscients. Això, Pare Palou ho diu molt clar. I saben la importància que ha tingut el martiri a dins la història de l'Església. I saben que l'any dels màrtirs és un element importantíssim per regar el futur d'un projecte i el projecte del regne. Això ho sabem, perquè la història de l'Església és aquesta. I si no hi ha hagut aquest element, clar, què passa? Que això se pot interpretar de moltes maneres. Aquella frase de Juníper, quan diu mira, tenim el primer màrtir, com a dir que bé, no? Que bé que tenim ja, no? Dir, ostres, ho he sentit en una cançó, no? Me sembla que això se canta, està una cançó que circula de joves d'aquest poble i està molt bé, m'ha fet pensar molt aquesta cançó, perquè realment és la realitat. Però, vist des d'un punt de vista de la mentalitat, diguem-ne, d'aquest cristianisme molt primitiu i molt vinculat als orígens, jo crec que és bàsic i duim quasi 40 i pico de minuts i anem a afrontar també, a dir, mos quedam, aquesta experiència d'un religiós santjoaner que penseu que parteix amb 29 anys, 28 anys, és a dir, joveníssim. Arriba pràcticament en 30 anys, arriba a San Fernando i en 35 és martiritzat per els dieguinos. És a dir, això és un trajecte molt ràpid, però en canvi aquesta figura, fixeu-vos bé, gràcies a que per què mos arriba amb aquestes condicions i avui, 250 anys després, estem aquí? Bueno, a Petra ho saben molt bé, no? És a dir, l'any 1913, quan se celebra el centenari del naixement de Juníper Serra, doncs allà hi ha mossèn Torrents, que està molt entregat en aquesta causa, coneixen molt bé i recuperen molt bé tot el que són les cròniques de Califòrnia i recuperen molt bé tota aquesta tradició. Clar, això a Petra crea tot un ambient. Penseu que s'inaugura el monument en Juníper, a la plaça de Petra, hi ha tota una sèrie de mobilitzacions populars. És a dir, això va quedant. Però va quedant per què? Perquè, atenció, a Mallorca, en la desamortització de 1835, tot aquell ordre franciscà que hi havia tan abundant a la Mallorca del segle XVIII, l'any 1913 no existeix. Què existeix? Bueno, una petita orde, tercer orde regular, que s'ha fundat a Llucmajor l'any 1893, però l'any 1906 s'uneixen a Roma en el tercer orde regular de Sant Francesc i el bisbe Campins, què fa? Els torna a dur en els orígens, de dir, anem a recuperar la figura d'en Ramon Llull, anem a recuperar tota aquesta tradició franciscana de Mallorca, anem a recuperar allò que havia estat
perquè el franciscanisme laical, les monges també, però sobretot les monges a principis del segle XX ja han tornat molt claustrals. És a dir, la vida de clausura pràcticament fa que a Santa Clara ja no tenen finques, ja no tenen mitgers, ja no tenen aquella connexió que havien tingut en el passat de poder, són unes dones que estan tancades. En canvi, els laics continua havent-hi a la Mallorca de 1913 tot un clima de laics i laiques que formen part d'aquest tercer ordre, d'aquest venerable ordre tercer, i aquests franciscans, l'any 1909, creen una revista que se deia l'Heraldo de Cristo. Aquesta revista serveix per socialitzar tots aquests grups i comencen a fer peregrinacions, comencen a fer actes de caràcter molt popular i són els que amb mossèn Francesc Torrents organitzen en part, però creen aquest clima favorable i la segona o la tercera gran peregrinació que fa el venerable ordre tercer el fa a Consolació, a Sant Joan, i a dins, en el context d'això, recuperen la figura de Fra Lluís Jaume. Per què? Perquè a les cròniques del pare Palau, a la vida que està escrivint i que té i tot el que està fent mossèn Torrents, diu, si Sant Joan està molt bé, fer una peregrinació a Consolació, però aquí hi ha un franciscà. Aquí hi ha un clima molt favorable en aquesta qüestió, no? I és quan se posa una làpida a la casa pairal, a la casa natal de Fra Lluís, i és quan se recupera públicament, és un personatge que comença a ser, una altra vegada s'incorpora a la memòria col·lectiva de Sant Joan, de 1917. Després vendrà 1922, que és quan ja en el centre catòlic, les obres que se fan, ja se li fa un monument. Per què se li fa un monument? Bueno, perquè en part se van fent tota una sèrie de moments. El mateix passarà amb el pare Llinàs a Artà, és a dir, allà com un clima favorable. Què passa? Atenció, a Heraldo de Cristo, el papa Pius XI. Ha acabat la Primera Guerra Mundial. Pius XI està negociant amb Mussolini, arribant a acords, i tot això, de la manera com enteníem l'Església a l'antiguitat, d'estat pontificis, del papa rei, i tot aquest tema, tot això ja ho donem per finiquitat. Neix una altra església. L'església no és un estat. L'església és una altra cosa. Té un component més espiritual, té un component més universal. La nostra missió és de ser presents a tot el món i evangelitzar els gentils, evangelitzar tothom que vulgui escoltar la bona notícia de l'Evangeli. I a Pius XI fa dues coses. Una, gris, que és arribar a acords amb el feixisme italià, però una que és obrir i convertir el Vaticà en una qüestió simbòlica, però a la vegada la Santa Seu se convertirà en un organisme de caràcter internacional, participarà de la Societat de les Nacions a partir de 1919, començarà a participar i començarà a crear ambaixades a tot el món, quan les ambaixades pràcticament només en tenia propaganda fidei. Ara ja els atendrà la Santa Seu. Per tant, les missions. Què passa? Que el tercer ordre regular, als anys 20, ja també se fa present als Estats Units. Freret d'Artal, Pare Tous, etc., se'n van als Estats Units, a Texas. Funden a Texas. I què fan allà? Doncs recuperen tota aquesta tradició. I des d'allà i des d'allà creen aquest maridatge de que realment se senten portadors d'una tradició luliana, del Pare Llinàs, de Juníper, etc. I qui ho actualitza? Doncs el tercer ordre regular de Sant Francesc, que seran els portavols d'aquesta
d'aquesta aventura nova, però sobretot, és en aquest clima missioner de l'Església. També hi ha un altre factor, evidentment, hi ha tema geopolític. A Mèxic hi ha una guerra civil, hi ha una revolució. L'Església està patint el mateix. És a dir, aquesta Església d'aquella àrea la influència del món del protestantisme en els Estats Units. Tot el gran fenomen dels hispanos, dels immigrants que arriben als Estats Units a principi del segle XX, que comença a haver de pensar la llau de la desbandada i la pujada, i tota aquella franja, gràcies a aquesta realitat, des de la Baixa Califòrnia fins a San Francisco i tot el que és la ruta de Juniper i la ruta de les missions, se convertirà en una gran ruta que serà, en part, se convertirà en un dels eixos vertebradors de la nova economia dels Estats Units i la gran ambició. Això ho perd la corona espanyola, ho perd els mexicans, perden tot el poder damunt aquest territori i se quedarà com a territori dels Estats Units. És a dir, desgraciadament, a la gran majoria de nosaltres, i me perdonareu, desgraciadament no mos han explicat la relació que existeix entre Mallorca i els Estats Units, entre l'estat espanyol i els Estats Units, tal com tenim una ignorància. Nosaltres ens pensem que ells saben qui són nosaltres, saben el mateix que nosaltres sabem d'ells, que és molt poc, ho hem estudiat molt poc. Quasi ningú de nosaltres sabria fer un mapa dels estats que avui formen els Estats Units i localitzar-los. I tenim, fins i tot els que hem estudiat un poc això, realment situar exactament què és Califòrnia, què és Texas i què és tota aquesta àrea, tenim dificultats i hem de tirar, ara ja tirant d'intel·ligència artificial. Anem acabant. Tot això va acabant amb homenatges, va acabant creant fi preelecte a Sant Joan, fi il·lustre de Palma, carrers dedicats a Palma. Hi ha tota una literatura que en el llibre d'en Bauçà, publicat per Teranyines, queda molt. És un llibre que jo vos recomano que el llegigueu i que en un homenatge a l'autor i que a mi jo el tinc molt present, més enllà del drama, precisament amb molt més motiu com a alumne nostre que va ser i amic. Crec que val la pena que tinguem present aquest llibre. A vegades un poc espès, però realment és una obra que recopila molt bé tot el que avui ens interessa. I l'Heraldo de Cristo és molt interessant des d'aquest punt de vista i vos convido perquè està a la xarxa. L'Heraldo ara, gràcies a la universitat, està digitalitzat i si voleu veure fotos de Sant Joan de l'any 1917, entrau a l'Heraldo de Cristo a la Universitat de les Illes Balears i vos n'anau en el maig de 1917, vos trobareu un àlbum de fotos de Sant Joan de l'avinguda de mils, és a dir, no sé quant de mils de peregrins se van juntar aquí aquell dia i en aquella jornada. Per tant, anem concloent, aquí hi ha un origen i una vinculació de Sant Joan i Mallorca en tota aquesta història. Estem parlant d'un franciscà que, podent haver ascendit com a catedràtic, però avui, si hagués quedat a ser un catedràtic de Sant Francesc, ningú recorda qui eren els catedràtics que donaven graus en el segle XVIII. N'hi havia tants i tants que se graduaven que avui no tenim ningú, ni hi ha ningú un poc significatiu això. Però que ell és hereu, però a la vegada la seva experiència fa que sigui una trajectòria, jo diria que singular, per el fet també que molt ràpidament destaca allà perquè sabeu que a més de ser una persona intel·ligent, amb una visió de futur,
una persona sense por, una persona que, doncs, bueno, en part li passa el que li passa perquè precisament jo crec que tenia uns ideals que segurament no tenia por a morir, com eren... Clar, tot això té unes repercussions polítiques, culturals i de compromís religiós que moltes vegades no li donem importància, però que si analitzam en cura el que aquests personatges han donat singularment i col·lectivament, realment avui jo crec que per ventura no se tracta de fer a geografia d'aquests personatges, valdria la pena estudiar-los en profunditat, però també anar en compte d'etiquetar-los d'una manera pensant en un component massa presentista, perquè jo crec que és un error. És un error, no. Hem de tenir en compte, com va passar amb Sant Juníper, la canonització, jo entenc que hi hagi col·lectius que encara duguin dol i s'han de reivindicar i els han d'escoltar. Però també és vera que, per ventura, avui, i això, quan varen fer el centenari Petra, alguns joves mallorquins van fer intervencions a les jornades que se van fer aquell any de l'any 2013 i estan publicades. Hi ha unes fonts riquíssimes de cròniques, diccionaris, de catecismes fet per aquest franciscà, per pare Boscana, per tal. Hem localitzat documentació que realment té molta més rellevància de que la comunitat científica, la nostra pròpia comunitat cultural, la nostra pròpia societat i la nostra pròpia església a vegades té present. Moltíssimes gràcies.